Les vallesanes Andrea Hernández i Jana Grau s'han proclamat subcampiones del món en el Mundial de Dansa Urbana que s'ha celebrat aquest mes d'agost a Phoenix, als Estats Units. Les dues ballarines formen part de la companyia Entity Dance Family i han accedit al campionat mundial després de superar el classificatori nacional del mes d'abril a Badalona. És molt fort compartir amb altres països que tenen altres disciplines, altres mentalitats, altres formes de treballar. I allà tu fas la preliminar, que érem 40 grups, d'aquests 40 a les semifinals es classificaven uns 20, i d'allà eren uns 9 o uns 7 fins a final, va ser més o menys. Sí, uns 7, 8, de la nostra categoria uns 7 vam ser. Les vallesanes han competit amb companyies de més de 55 països d'arreu del món i ho han fet en la categoria Mega Crew, un grup format per més de 20 ballarins d'entre 15 i 30 anys que presenta una sèrie de complexitats particulars. Els nostres coreògrafs han tingut molta feina, també en tema de posicions, entrades i sortides, perquè la Mega Crew també consisteix en que no tothom està ballant al mateix temps, sinó que hi ha vegades que entrem, sortim, balla una quanta gent, hi ha diferents també coses fent al mateix temps de diferents estils, i això també és el que fa que la Mega Crew sigui una categoria amb molta complexitat i no sigui igual a les altres que, per exemple, són 9 ballarins, i per això la fa tan especial. La proposta que ha portat al conjunt català és una coreografia de 5 minuts en la qual combinen diferents estils de dansa urbana units per un mateix fil conductor. Hi ha diferents parts amb diferents estils dins del hip-hop. Hi havia una part de locking, una part de break, una part de popping, hi havia una part més com de heels o més sexy style. Llavors, anem treballant a poc en els diferents estils i després ja ho fem tot junt. L'especial de la nostra Mega Crew era que era tot cançons de Michael Jackson, i crec que també això és el que ha enganxat bastant, perquè era diferent, no? Perquè tots els grups portaven diferents cançons però que potser no tenien una cohesió entre elles, i nosaltres, al ser del mateix artista, sí que s'ha vist com una coreografia molt homogènia. L'Andrea i la Jana formen part del primer grup de l'Estat en recollir una medalla a la màxima competició internacional de dansa urbana, però després d'aquesta fita tenen molt clar quin és el seu pròxim repte. Volem l'or. Ens hem quedat amb l'espineta de que volem l'or. Sí, perquè les preliminars, com vam quedar primers, va ser com, ostres, tenim la possibilitat d'optar per l'or, que era com, és que estar a podi ja és increïble. I ara volem aquesta medalla que ens falta. Darrere d'aquest èxit, però, s'hi amaguen moltes hores de feina, assajos i altres competicions. Les ballarines vallesanes i la seva companyia comencen a competir a l'octubre i assagen durant mesos les coreografies per poder assolir fites com la d'aquest històric subcampionat mundial. És que és maca, en veritat.